Avui es porta un poema molt curtet d'un senyor de Mataró, Salvador Riera. Ja fa temps, pels voltants de Nadal, us en vaig llegir un d'ell, que era com una espècie de Nadala escrit expressament per ell. Aquest el titula Desig. Fina la tardor. Torna el fred humit, glaçant els anhels de la llibertat d'un poble oprimit per un vell passat que cerca sortir d'un test compartit. L'hivern serà llarg i negre la nit, el desig de sang d'un sabre corcat. Arcans protegits per la impunitat, ficticis lligams d'un temps conquerit. S'albira claror al fons del fondal. El camí espadat que du a l'endemà és ple de rancor fins l'alè final. Nou matí de sol, el gel desfarà, abraçarem fills amb goig per Nadal i l'enyor absent obrirà la mà. Salvador Riera.